De la CUP, la senyora Gibert. Bé, aquesta és una d'aquelles mocions en què aprens coses, en què t'has d'informar, no, almenys a mi m'ha passat, no coneixia la temàtica en qüestió, penso que s'ha exposat sobradament bé, per tant no hi afegiré elements, simplement doncs, que per la pròpia implementació, per la pròpia gestió i per els propis interrogants que obre la moció i per l'opacitat, diguéssim, de la implementació d'aquests comptadors, a nosaltres la proposta d'una moratòria se'ns presenta com bastant oportuna. No? Aquí no s'està dient, no s'estan fent afirmacions categòriques, no s'estan obrint molts interrogants, molt ben documentats, i s'està dient, no sabem si el wifi és perjudicial, no? O no sabem si aquestes zones electromagnètiques d'una amb una o l'aplicació que tenim ara són perjudicials, però sí sabem que hi ha indicis i que si a més es multipliquen amb les de l'aigua i es multipliquen amb les del gas i que si això s'extén a totes les ciutats, aquests camps electromagnètics, de forma, diguéssim, bastant plausible i bastant demostrable, sí que porten perjudicis doncs, per la vida humana i per la vida en general. Per tant, jo crec que fa un recorregut d'obrir interrogants com el tema, diguéssim, de la implementació abusiva que ha explicat l'Eric, que han explicat molt bé els companys d'Iniciativa, pel que fa, doncs, diguéssim, a la no competència o a la creació, diguéssim, fins i tot de càrtels, o no, de càrtels en el sentit que es protegeixen aquestes empreses oligopòliques, es protegeixen tant que ja tenen els seus propis proveïdors i el consumidor al final queda molt, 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 molt desprotegit i molt vulnerable. I finalment, doncs, l'últim punt, el tema del tractament de dades, jo no sé si és el cost del progrés, però en qualsevol cas, l'acumulació sistemàtica d'informació sobre tots nosaltres és una cosa que va molt ràpid, penso que va més ràpid que la pròpia legislació i això sí que ens deixa molt desprotegits i penso que en algun moment s'haurà de posar el fre a tot aquest tipus de sofisticació de la informació i mirar enrere de dir qui són els veritables posseïdors i propietaris de la informació que generem com a persones. Així que jo crec que com a interrogants doncs, molt, molt interessant i per tant doncs, donarem suport. Gràcies.